Des de l'any 2011 ha davallat l'atur, més d'un 40%, ha pujat la contractació i s'ha reduït la temporalitat. Però Comissions Obreres reclama al govern i a les patronals més mesures per millorar el mercat laboral. La prioritat continua sent, diuen, reduir la temporalitat i per això demanen eliminar les bonificacions a aquesta modalitat de contractació. No pot ser que se bonifique este tipo de contratos cuando la mayoría de ellos, además, están en fraude de ley. Por lo tanto, necesitaremos mucha más inspección. A partir de l'any 2014, la contractació indefinida agafa força en detriment de la temporal, però Comissions Obreres posa la mirada en els fixos discontinus. Al final, es un elemento donde se cronifica la temporalidad, aunque sea una temporalidad indefinida. I per això considera que s'han de promoure campanyes específiques capaces de transformar la figura del fix discontinu en indefinit. Per fer-ho, diu, s'ha de diversificar el mercat laboral cap a altres sectors, com el nàutic o el de les energies renovables. Comissions demana també polítiques d'ocupació per als joves i els majors de 45 anys, col·lectius aquests que no s'han beneficiat de la davallada de l'atur dels darrers anys. En el 2018, el grupo de mayores de 45 años supone el 44,34% del total de parados de las Islas Baleares, 11 puntos más que en 2011. Que és una xifra, a més, inadmissible. L'estudi de Comissions Obreres també posa de manifest l'estreta relació que hi ha entre les dones i els llocs de feina a temps parcial.